A l'hora de seleccionar els títols que llegireu en el club de lectura al llarg del curs, com a coordinador o coordinadora has de tindre en compte el tipus de llibres que els agraden als membres del club. A més, has d'intentar que les lectures siguin variades, per tal d'acollir-te als gustos i nivells de tots els membres, encara que sempre hi ha lectures que sorprenen per la bona o mala acollida que tenen, segons el gust de cada un. Però al cap i a la fi hi ha un criteri que moltes vegades és infal·lible: que l'obra seleccionada t'agrade a tu com a coordinador o coordinadora. Si presentes un llibre amb il·lusió, és molt probable que siga un títol que agrade. Un dels objectius dels clubs de lectura és aconseguir que els lectors i les lectores aprecien quan un llibre és bo i quan no ho és. I per això has d'anar pujant progressivament el nivell i incloure-hi alguna lectura més difícil o d'un altre gènere. Els clubs de lectura ajuden a trencar amb els tòpics i a descobrir nous autors, autores, gèneres, llibres que, siga per la raó que siga, els assistents no coneixien. En aquest sentit, com a coordinador o coordinadora, has de fer l'esforç de recomanar als usuaris lectures que donen peu al debat, lectures que no triaries a priori i que, per tant, necessitareu comentar. Si no tens clar quins llibres vols llegir al club, pots buscar informació en llocs com ara catàlegs i pàgines web d'editorials, comunitats virtuals de lectors i de lectores, com clubs virtuals o xarxes socials, biblioteques i llibreries, blogs d'altres clubs de lectura o d'escriptors i d'escriptores, vídeos de booktubers, etc. Recorda que des de la Fundació Bromera posem a la teua disposició assessorament personalitzat i gratuït per a guiar-te tant en el moment de triar els títols com a l'hora de desenvolupar les sessions.